Hola noies, hola nois. Primer vídeo del cinquè tema. En aquest tema estudiarem les equacions de segon grau. I en aquest primer vídeo el que anem a veure és què és una equació de segon grau. Per tant, comencem. Quan treballem equacions de segon grau, el que estem fent és treballar amb polinomis de segon grau. En primer lloc, recordem que era un polinomi. Un polinomi era una expressió algebraica, d'acord? En la qual notem amb una lletra majúscula i entre parèntesis la o les incògnites amb les que treballem. En aquest cas nosaltres treballarem amb una única incògnita que és x, i aquí el que teníem era una suma o resta de monomis, d'acord? I d'on sortia el grau? Doncs el grau sortia de l'exponent més gran que té la incògnita, és a dir, en el nostre cas, que té la x. Us recomano anar al vídeo d'àlgebra on explico què són els polinomis, en cas de que no ho recordeu. Per tant, si jo, per exemple, tinc aquest polinomi, doncs aquest polinomi és de grau 3, perquè, en aquest cas, l'única x que apareix, el seu exponent és 3. Si aquest exponent desapareix, per exemple, és com si aquí tingués un 1. Per tant, el grau d'aquest polinomi ara passaria a ser 1, d'acord? I si tinc, per exemple, això d'aquí, doncs ara el grau d'aquest polinomi és 2. Per tant, nosaltres sempre treballarem amb polinomis de grau 2. Per tant, x al quadrat sempre apareixerà. D'acord? Per tant, nosaltres sempre treballarem amb expressions d'aquesta manera. D'acord? On a, és a dir, un nombre, en aquest cas li diem a, multiplicat per x al quadrat, més un altre nombre, que li direm b, multiplicat per x, més un altre nombre. Per tant, a, b i c, aquests tres valors d'aquí, han de ser números reals. D'acord? Poden prendre qualsevol valor. L'única restricció que hem de tenir en compte és que la a no pot ser 0. Per què? Perquè si això val 0, això desapareix i això ja no és un polinomi de segon grau, sinó que és un polinomi de grau 1. I com estem treballant equacions de segon grau, sempre necessitem la x al quadrat. Per tant, anem a intentar veure què és una equació de segon grau treballant amb un exemple. Anem a treballar amb aquest polinomi d'exemple. Recordeu, en els polinomis jo puc calcular el valor numèric del polinomi. Què vol dir això? Vol dir, jo agafo la x, li dono un valor, el que em doni la gana, i calculo el valor d'aquesta operació. Per exemple, si jo ara veig i dic, vale, anem a veure quan va el polinomi quan la x val menys 2. Jo he d'agafar tota aquesta expressió i on surti x canviaré per un menys 2. Per tant, aquí tinc x al quadrat, això serà menys 2, recordeu el parèntesi, al quadrat, menys x, per tant, menys 2, menys 2. Tot això, si ho calculem, això són 4, d'acord? Menys 2 són més 2, per tant, 4 més 2, 6, menys 2 són 4, d'acord? Anem a veure ara què dona si faig amb menys 1, d'acord? Si ho fem amb menys 1, igual, menys 1 al quadrat, d'acord? Menys 1, atenció amb aquestes coses amb els signes, menys 2, això és 1, més 1, 2, menys 2, 0. Aquest resultat és molt important. Si substituïm per 0, això i això se'n va, ens queda menys 2. Si substituïm per 1, deixeu-me que faci això una mica més llarg, veureu que dona 4, d'acord? Perdó, dona menys 2, m'he equivocat. I bueno, per ara ho deixarem així. Jo aquí podria substituir pels infinits valors de x, d'acord? No només nombres enters, també nombres decimals. Jo podria substituir pel valor que volgués. Per tant, ara anem a intentar graficar aquests valors. Per tant, ara anem a intentar graficar aquests valors d'aquí, aquests 5 valors. Aquí tinc una petita taula, uns eixos, d'acord? Uns eixos cartesians. Anem a dibuixar aquests 5 punts, d'acord? Coordenada x la buscarem aquí i la coordenada p de x la buscarem aquí. Per tant, el primer punt a graficar és el menys 2, 4. Per tant, vaig a x igual a menys 2, d'acord? Estic aquí, i ara he de pujar fins al 4. Per tant, pugem fins al 4. Ara no cal que sigui perfecte el gràfic. El següent punt és el menys 1. Quan estic a menys 1, estic a altura 0. Per tant, és aquí mateix.
El següent punt és quan la x val 0, el gràfic val menys 2. Per tant, estic aquí. Ara, quan la x val 1, estic un altre cop al menys 2. Estic aquí. D'acord? I quan la x val 2, tornem a estar al 0. Per tant, si jo ara uneixo tots aquests punts amb una corba, el que se'm dibuixarà aquí, i més endavant en un altre vídeo ho veurem amb el GeoGebra, això d'aquí té un nom, d'acord? Aquesta figura a mates té un nom que és paràbola. D'acord? Per tant, això d'aquí no és una equació, això és un polinomi. Per tant, què és una equació de segon grau? Doncs una equació de segon grau és agafar un polinomi de grau 2, d'acord? I veure quant ha de valdre x per tal que el polinomi valgui un valor en concret, molt peculiar, que és 0. D'acord? Nosaltres volem saber quant ha de valdre x per tal que el polinomi valgui 0. Aquí, representant valors, ho hem vist. Aquí, el polinomi val 0. I aquí també el polinomi val 0. Per tant, quan ha de valdre x per tal que el polinomi valgui 0? Doncs ha de valdre menys 1 i va de valdre 2. Les solucions d'aquesta equació de segon grau serien menys 1 i 2. Fixeu-vos que són aquests dos valors d'aquí, d'acord? Els valors on estem atravessant l'eix de les x. Per tant, això és una equació de segon grau. I anem a intentar veure algunes peculiaritats utilitzant gràfics. Tenint en compte el que he dit abans, fixeu-vos, aquí us he dibuixat en 3 colors diferents, 3 polinomis de segon grau diferents. Llavors, fixeu-vos, el primer d'aquí, si el grafiquéssim, la seva paràbola tindria aquesta forma, d'acord? I les solucions, aquest polinomi, quan el grafiquem, creua l'eix de les x dos cops, en menys 2 i en més 2. Més endavant veurem com trobar les solucions de l'equació de segon grau que podríem fer amb això. En canvi, fixeu-vos el que està en vermell. El que està en vermell, si el grafiquem, no atravessa en cap moment l'eix de les x, però sí que es recolza, d'acord? Per tant, la solució aquí seria x igual a 0, perquè és el punt on es recolza sobre l'eix de les x. I en el tercer cas, el cas dibuixat en negre, fixeu-vos que en cap moment atravessa l'eix de les x, l'eix horitzontal, però tampoc es recolza sobre ell, d'acord? Per tant, en aquest cas no podem dir cap valor. Per tant, en aquest cas tenim dues solucions, d'acord? En aquest altre cas tenim una solució. I en el tercer cas, no hi ha solució. Això és una diferència molt gran respecte a les equacions de primer grau. És a dir, a les equacions de segon grau podem tenir dues solucions, una solució o cap solució. En canvi, a les de primer grau sempre trobàvem una única solució. En aquest cas, hi haurà vegades on no hi haurà solució, hi haurà vegades on hi haurà una, hi haurà vegades on hi haurà dues. Com solucionar-les ho veurem en el següent vídeo.